Albert? Albert, has d'apretar. No, una vegada, ja està. 2 i 3. Molt bé! Vale, torna a comptar. Quantes quadradets? 2 i 3. I llavors què hem de fer? 3. Vinga. Perquè comenci. 1, 2 i 3. Molt bé, Marc! Molt bé! Llavors què hem de fer? I ara el botó? 1, 2, 3.